poder menjar tot el que troba. Fins i tot les flors que tenen espines? Sí, fins i tot les flors que tenen espines. I de què serveixen les espines? Les espines no serveixen de res. Oh, no et crec, les flors són febles i ingenues. I tu et penses que les flors... No, home, no pensa res. T'he contestat de qualsevol manera. Només m'ocupe de coses serioses. Parles com les persones grans. I tu ho barreges tot. Conec un senyor que no ha mirat mai cap flor, ni ha mirat mai cap estrella, tampoc ha estimat mai a ningú. És un bolet. Un què? Un bolet. La flor que t'estimes no està en perill. El petit príncep em va preguntar, com si fos el fruit d'un problema meditant durant molt de temps. Si un corder es menja l'arbust, també es menja les flors? Mireu-vos-en, pregunteu-vos, el ves a menjar la flor o no, i veureu com tot canvia. I cap persona gran no entendrà mai que això sigui tan important.